La Diputació de Tarragona s'ha afegit avui al rebuig al Pla Hidrològic de la Conca de l'Ebre aprovat pel Govern central. Tots els grups polítics, excepte el Partit Popular, han votat a favor d'una declaració institucional que assenyala que el pla representa un greu perjudici per a l'últim tram del riu, sobretot per al delta de l'Ebre. Segons el text aprovat per l'ens supramunicipal, el Pla Hidrològic estableix un cabal mínim que és insuficient per garantir la preservació dels ecosistemes i posa en risc el futur de l'agricultura i la pesca. Per tot plegat, la Diputació assegura que s'oposarà al pla políticament i jurídicament i demana a la Generalitat que mantinga també el seu rebuig al document. En vez de començar mirant quines eren les peticions de nous regadius, el que s'ha de començar és saber, tal com diu la directrius marcs europees, saber quin tenia que ser el cabal ecològic mínim per a poder mantenir el delta. I ho han fet al revés, primer han donat totes les concessions i l'aigua que ha sobrat ha sigut la que arribarà al tram final del delta, que és sobre els 7 metres cúbics per segon, completament insuficient per a poder mantenir el delta.